El concert de Nadal d'enguany ha estat especial, ja que hem tingut dues importants formacions musicals, l'Orquestra de Cambra Catalana i la Coral Carmina. Sota el nom El Cor de Nadal han compartit la seva música i les seves veus amb un públic familiar i general, que no s'ha volgut perdre aquest tradicional esdeveniment. Organitzat per la Regidoria de Cultura, el concert es va fer a la Sala Teatre de Sant Jaume el passat 15 de desembre. Va constar de dues sessions, en les que hi van participar una cinquantena de músics i cantaires. Avui jo crec que s'omplirà i tornem al format que crec que ens ha donat molt d'èxit tant a l'Orquestra Catalana com a l'Ajuntament, que és fer un taller familiar previ al concert, per integrar i que tothom pugui gaudir, no només el públic més generalista, sinó el públic familiar pugui gaudir d'un concert de Nadal, que ja estem al final de Nadal i és un acte per celebrar. La primera va ser un concert familiar de l'Orquestra de Cambra Catalana amb l'objectiu d'apropar la música clàssica als més menuts, per tal que es familiaritzin amb els instruments i els diferents moviments musicals. Es tracta d'una proposta de caire més didàctic i dinàmic. L'Orquestra de Cambra Catalana la va fundar el mestre Joan Pàmies l'any 1986 per tal d'apropar la música a tothom, promoure els joves talents i innovar i difondre noves creacions. La Carmina és una coral emblemàtica a Catalunya que té 50 anys, per tant, per nosaltres en tenim una mica menys, només tenim 37 anys de trajectòria, però és la primera vegada que col·laborem amb la Carme i, per tant, molt satisfets d'aquesta col·laboració, evidentment. Doncs avui us hem preparat una doble sessió, primer una sessió familiar en la que se sentiran algunes de les peces del concert de després. Aquesta sessió l'hem pensat per acostar la música als més petits i explicar-los-li una mica més en detall que la puguin entendre millor. L'hem fet una mica més curt i a mida per ells. I després tenim un programa doble amb la Coral Carmina aquest cop, que és un concert de Nadal magnífic, ja ho veureu. Interpretarem a la primera part música de Bach i a la segona part, fonamentalment, música de Mendelssohn. Al mig hi hem posat una obra de Vivancos, que és un arranjament del Cant dels Ocells, que fa una mica d'articulació entre les dues parts. La Coral Carmina és tot un referent per les formacions corals del país, especialment per als seus nous plantejaments. Creada per Jordi Casas i Bayer l'any 1972, va ser fruit de l'empenta d'un grup de músics joves compromesos amb la qualitat musical i la innovació. Evidentment que és treball i molt treball, perquè realment tenim molta feina, afortunadament, i l'èxit està també en escollir bé la gent, evidentment, que la gent vingui molt preparada, moltes ganes, molta il·lusió, per encarar repertoris molt diferents, des del sinfònico-coral, com el d'avui, com coses a capella, des del Renaixement fins al segle XXI. Carmina està formada per un col·lectiu de 45 cantaires amb una sòlida formació musical i experiència en el cant coral. Aquest compromís de qualitat l'ha acompanyat al llarg de la seva història i els continua portant cap a nous desafiaments.